Bueno, bon dia, moltes gràcies per convidar-me a presentar aquest estudi. És un estudi, com explicava el Gerard, doncs, que vam fer en el marc d'aquesta revista digital, Pensem, que pretén difondre el que es fa en l'àmbit acadèmic en català i per un públic general, per un públic interessat. Pensem justament que cada vegada més la comunicació científica doncs, és més important, estem a l'era de les xarxes socials i estem veient com bueno, es fa cada vegada més un gran esforç per comunicar la recerca des de tots els àmbits, però sobretot en el cas de Pensem reivindicàvem l'àmbit de les ciències socials perquè a vegades es fa molta recerca en ciències socials al nostre país i a vegades sembla que es confon molt amb el que és la tertúlia de ràdio o de televisió i reivindicar doncs, aquesta part de la recerca que té un impacte directe sobre les nostres vides doncs, ens semblava que era un buit que hi havia. Amb aquest estudi, de fet, un dels objectius que té Pensem també és reflexionar sobre la comunicació mateixa de la recerca i llavors vam proposar aquest estudi a la xarxa Vives. És un estudi que es basa en una... Hem fet entrevistes, hem fet enquestes, ara us ho explicaré, a veure si funciona, si fer servir això per passar. No sé si... Ara. Exacte. Doncs aquest estudi doncs, té com a objectiu doncs, sobretot els grups de recerca. Hi ha instituts de recerca que tenen estructures molt més grans i, per tant, més recursos i més capacitat de comunicar, però ens vam centrar en els grups de recerca perquè hi ha moltíssims grups de recerca al llarg de la xarxa Vives, a totes les universitats, de dimensions diferents, de temàtiques molt diferents, d'àmbits de recerca molt diferents, i volíem saber com estan abordant doncs, aquesta, jo crec que cada vegada més pressió per comunicar la recerca que fan, no? I com en diferents àmbits això influeix també en l'activitat del grup. I els objectius de l'estudi els teniu aquí, identificar els canals i formats de divulgació, que tenen aquest objecte d'impacte social, perquè ara en parlaré, però la comunicació de la recerca, com deia el mateix vicerrector, doncs és un concepte amplíssim, que inclou moltes coses. Nosaltres ens interessava sobretot el que és la part més divulgativa de la recerca, la que arriba a la societat. I volíem saber quins recursos s'utilitzen, si s'utilitzen xarxes socials, si s'utilitzen formes de participació, etc. I per tant volíem comprendre aquestes estratègies de comunicació o si precisament els grups de recerca tenen estratègies de comunicació i les universitats com els acompanyen. No? I conèixer doncs, les dificultats que tenen en aquest sentit. Com deia, l'àmbit de la comunicació és molt ampli i per precisar una mica hauríem d'entendre que comunicar inclou tant difondre, és a dir, el que en anglès utilitza el concepte de dissemination, però en català en tenim dos, que és difondre i divulgar, que és el que en francès anomenen popularització de la recerca, la popularització. És a dir, que difondre la recerca ho fem sempre a través dels articles acadèmics, però divulgar, és a dir, explicar-la de manera que arribi al gran públic i, per tant, a vegades canviar el format d'aquesta comunicació, perquè divulgar implica doncs, canviar el llenguatge, implica utilitzar altres tècniques, doncs no és tan clar que ho fem sempre. Per tant, parlem d'impacte a la societat quan ens referim a la capacitat que té la comunicació científica o la divulgació, en aquest cas, per influir en les decisions individuals o col·lectives o per influir a les polítiques públiques, que també és una qüestió que ens interessava a l'estudi. És a dir, per tant, pel que fa a la missió d'aquesta comunicació científica, doncs distingim entre el que és comunicar simplement a la mateixa comunitat científica o en el mateix àmbit a través de les revistes especialitzades o bé comunicar a la societat en general. I pel que fa a l'impacte que això té o la recepció que té, podem parlar d'impacte precisament d'aquesta comunicació, és a dir, d'influència
a la societat, podem parlar també de retorn social, és a dir, de com la recerca esdevé un bé col·lectiu, com es transforma en cultura col·lectiva, també en coneixement, i per tant implica un retorn social. Per exemple, si faig un estudi sobre el perfil de famílies d'una escola bressol pública, diguéssim, és un estudi recent, doncs això permet dur a terme unes determinades polítiques. Per exemple, si es veu que és un perfil doncs, de classe mitjana alta, quan hauria de l'escola bressol pública hauria d'acollir doncs, famílies de tots els perfils socials, etc. No? Per tant, hi ha un retorn social de la recerca en molts sentits. Jo puc posar aquest exemple, però amb tota la ciència segur que es poden posar exemples. I després hi ha una fase que va més enllà, que és la de la implicació ciutadana, que aleshores aquí ja comencem a parlar doncs, de ciència oberta i d'altres referents actuals de la participació ciutadana en la recerca. Per tant, tenim una gradació molt àmplia que va des d'això, des de comunicar la recerca a un públic molt especialitzat fins a fer de la recerca un àmbit de participació ciutadana, com pot ser, per exemple, quan es fan recomptes, quan es fa voluntariat en recomptes d'ocells, per exemple, en què persones voluntàries que no formen part de la comunitat científica doncs, contribueixen a la recerca científica, en aquest cas fent cens de biològic. Vale? L'altra qüestió que m'he deixat aquí és el gran repte que tenim i que d'alguna manera fa néixer Pensem a través de la Fundació Congrés de Cultura Catalana és la divulgació de la recerca en català. És a dir, cada vegada més la recerca es comunica en anglès perquè l'anglès és la llengua de la comunitat científica, com ho era el llatí fa molts anys, però que per arribar a la societat clarament doncs, bueno, hi ha una necessitat que és comunicar amb la llengua de la gent. En castellà també hi ha plataformes potents de divulgació, però en català no n'hi ha. I Pensem va néixer per això i no és una plataforma potent avui dia, això segur, però sí que té potencial, diguéssim. La metodologia que hem seguit és molt senzilla, a través d'entrevistes a gabinets de comunicació de les universitats, que n'hem fet 9, entrevistes preliminars a grups de recerca abans de fer l'enquesta per preparar-la, per tenir més dades, i després vam llançar una enquesta als grups de recerca de totes les universitats de la xarxa Vives, això vol dir tots els països catalans, en què diguéssim, vam obtenir una resposta, vam obtenir 501 respostes que després de depurar van quedar en 499. I és una resposta espontània, no és una mostra, diguéssim, en aquest sentit, que haguem pogut controlar perquè era depenia de la gent que volgués respondre, però ara veurem que realment la resposta va tenir molta diversitat, prou diversitat, prou varietat i prou solidesa com perquè els resultats ens puguin dir coses significatives. Un primer punt per nosaltres era quina és la política de comunicació de les universitats en relació als grups de recerca, en relació a aquest suport als grups de recerca i també en relació doncs, al marc institucional que representen les universitats. I el que sí que vam veure és que les universitats, en la seva majoria de la xarxa Vives, doncs, tenen aquesta comunicació institucional en català. També s'ha incorporat el castellà i l'anglès en totes elles. I hem vist que ja vam poder veure realment que hi ha hagut un canvi en els darrers anys, en el sentit que les universitats han reforçat els equips de comunicació, que això no vol dir que tinguin tots els recursos que voldrien tenir, però sí que els han reforçat en part per aquesta ajuda, aquest impuls de la Fundació Espanyola de Cultura, de Ciència i Tecnologia, que a través del concepte de cultura científica ha anat dotant de recursos doncs, aquests equips. Però, com dic, són equips que no cobreixen tots els les hores que caldria per dedicar a aquest àmbit. I sí que algunes universitats ja comencen a dissenyar plans interns de comunicació, comencen, per tant, a tenir una política específica, com deia el vicerrector, doncs, el Pompeu Fabra doncs, té una
una nova un vicerrectorat de transferències, és a dir, que comença a haver-hi, en aquest sentit, doncs, tota una via de treball en aquest àmbit de la comunicació i de la divulgació de la recerca, la transferència a la societat, etc. Ara no... Ara. Una de les coses que vam analitzar, no sé si es pot veure bé les dades, és les xarxes socials que tenen les universitats. Com veieu, varia molt depenent de la universitat. Això és del juliol del 2021, per tant, ja fa uns mesos. Però, com veieu, les xarxes més habituals, Twitter, Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube, aquí no hi ha les més recents que fan servir sobretot gent jove, el Twitch i d'altres, però i TikTok, però alguna universitat ja ha començat a utilitzar-les. Com veiem, doncs, això són els seguidors amb milers de persones i en el cas de YouTube de visualitzacions, doncs, hi ha universitats, les més grans com la Universitat de Barcelona o la Universitat Autònoma, doncs, que tenen molts seguidors, en el cas de l'Autònoma més per LinkedIn, en el cas de la Universitat de Barcelona més a Facebook, i a LinkedIn també, que són molts. En el cas de la Pompeu Fabra, que ara no veig... Universitat Pompeu Fabra... Ah, sí, exacte. No? Estaria en aquesta posició mitjana tirant amunt. I les universitats més petites, com veieu, són les que tenen menys impacte a la xarxa. Fins i tot la Universitat Oberta de Catalunya, que en teoria és només online, doncs, bueno, en el cas de Twitter no estan les més top. Però bé, no es tracta de fer una competició, sinó de veure realment que aquí hi ha una aposta de les universitats per les xarxes socials i, per tant, tot això al darrere vol dir que hi ha molta feina d'un equip de comunicació que treballa en aquest àmbit. A veure si puc passar. La mostra de l'enquesta, com us deia, malgrat que, com dic, en una enquesta doncs, de resposta espontània, doncs, i fins i tot que per preservar l'anonimat, per allò que la gent pogués contestar, bé, no vam demanar gaires dades, la universitat, per exemple, no la vam demanar per no identificar cada grup, però sí que al final, a través dels correus electrònics, en algun cas vam poder identificar la meitat de les respostes i ens va donar aquest indicador de que hi havia molta varietat en la resposta. Si ho distribuïm per àmbits, que això sí que ho preguntàvem, per àmbits d'àrees de recerca, veiem que també hi ha força varietat, però que sobretot van respondre a grups de recerca de l'àmbit experimental i de tecnologies. Però bé, tenim aquesta distribució que és força també sòlida, força variada. I sobre qui responia, doncs, sobretot la persona que dirigeix el grup, que qual cosa també ens garanteix que la resposta doncs, implica doncs, el màxim coneixement possible sobre la dinàmica del grup. Això després ho passaré, és un resum. Els preguntàvem quins recursos fan servir per la comunicació de la recerca. Com veieu, són molt variats. Estem en un terreny, com sempre, que hi ha moltíssima diversitat. Sobretot, això, veiem notes de premsa, web de la universitat, xarxes socials de la universitat. És a dir, aquí sempre hi ha aquesta bicefàlia entre els recursos de la universitat i els recursos propis del grup. Veiem que la web del grup de recerca, diguéssim, és el lloc prioritari, per això existeix, bàsicament, no? Per explicar el que fan, però només un 48% dels casos ens diuen que fan servir aquest recurs, no? Quan semblaria lògic pensar que tot grup de recerca té una web. També tenen les seves pròpies xarxes socials que utilitzen, en un 38% dels casos, vol dir que la resta no ho fa. Articles de divulgació. A mi m'ha sorprès, per exemple, no veure la quantitat de grups de recerca que sí que fan divulgació a través d'articles a la premsa. Per tant, vol dir que hi ha una comunicació, que hi ha una fluïdesa en la relació amb la premsa més enllà del que podríem imaginar. I tot i que no sempre
estem parlant de premsa generalista, sinó d'articles de revistes o d'àmbits especialitzats. Poca presència del que és el vídeo, de l'audiovisual, en aquest sentit, que només ocupa un 4% de les respostes. Aquesta també és una dada per nosaltres molt important. Quines eines de comunicació tenen els grups? La majoria té web pròpia, el 75%, però hi ha alguns grups que no en tenen. Sobretot podem sospitar que són els grups de recerca més bàsica, que alguns ens deien en els comentaris doncs, que no veuen interès a comunicar el que fan. I pel que fa a les xarxes socials que tenen, veiem que sobretot domina Twitter, que també és un... hem de pensar sempre que aquestes plataformes de comunicació tenen un component generacional, això també ho hem de pensar, i també un component social en el sentit de que agrupen un perfil de persones, no? I un perfil de comunicació. Twitter s'ha convertit realment en un mitjà de divulgació de la recerca, o almenys així jo mateixa ho experimento en el meu dia a dia, i Facebook potser doncs, no tant, i potser és un àmbit més social, més personal, més de vida quotidiana. Veiem també que s'utilitza Instagram, però de forma minoritària, LinkedIn i YouTube també de forma minoritària. I el que vam fer també va ser aquesta gràfica per saber quins grups tenien alguna xarxa social i quins no en tenien cap, i el que ens vam trobar és que la majoria no té cap xarxa social. És a dir, que tenim un 57% dels grups que van respondre, per tant, no van respondre només els que són molt actius en comunicació. I per tant, hi ha molts grups que no tenen cap xarxa social. Una de les qüestions que també els demanàvem era si tenien responsable de comunicació, perquè clar, això fa la diferència entre poder fer una comunicació més intensa o no poder-la fer, o bé de dependre del temps de cadascú. Jo mateixa en el projecte CHIF vam experimentar, vam fer molta comunicació en àmbits concrets, i hi va haver un moment que recordo la frase que em van dir: Marta, això no és prioritari, hem de fer articles als journals. Perquè jo deia, hem de fer tal. Tot i que jo crec que vam fer una recerca molt, que es va comunicar molt, sobretot a l'àmbit de cultura, d'educació, però si no tens un responsable de comunicació és molt difícil arribar a tot, i per tant vam preguntar això i vam veure quina relació hi ha en aquest ús de les xarxes socials amb tenir un responsable de comunicació, i vam veure que realment hi ha aquesta relació positiva, no? En el cas de l'ús del web, que és el que s'utilitza més, doncs, els que no tenen responsable de comunicació l'utilitzen menys, tot i que l'utilitzen molt. En el cas de tenir un blog, per exemple, veiem que sobretot aquells grups que tenen alguna persona responsable de comunicació per un projecte de recerca puntual, doncs el fan servir més. En el cas de Facebook també veiem, no?, que tant si és una persona que puntualment s'hi dedica per un projecte com si tenen un responsable de comunicació, doncs també l'utilitzen més. En el cas de Twitter, sobretot, és el mitjà que s'utilitza més. I veiem aquesta diferència clara en tots els casos, no? Si tenen responsable de comunicació s'utilitzen més les xarxes socials. També els vam demanar pels objectius que tenen aquesta divulgació, si volen arribar al gran públic, si volien arribar doncs, a això, als sectors socials més implicats o a les polítiques públiques. Fèiem aquesta distinció entre tres públics objectius, i sobretot ens deien a això, arribar als sectors arribar a la pública en general, no? No? Diguéssim que està més a prop de l'1, però en realitat, diguéssim, bueno, no hi ha una diferència clara, per exemple, aquí en el que posen al mig, 35%, 35%, 34%. Però sí, arribar al públic en general al principi és un objectiu, i en canvi arribar a tenir impacte a les polítiques públiques doncs no és tant l'objectiu.
També ens vam demanar si dedicàvem més temps que abans a la difusió social de la recerca i majoritàriament ens van dir que sí, que hi dediquen més temps que fa 5 anys, però hi ha grups, hi ha una part, no?, que hi dediquen el mateix temps que fa 5 anys, o bé perquè ja van començar abans o bé perquè no s'hi han posat, i inclús hi ha alguns grups que diuen que hi dediquen menys temps. Respecte als mitjans de comunicació que fan servir els grups de recerca per difondre la recerca, aquí tenim Premsa Generalista, és el grup més nombrós, però vam descobrir que hi ha, com dic, moltes vies de comunicació de la recerca, des de revistes temàtiques que poden ser, que sé, revista de dret, però que no és un journal, diguéssim, però és una revista de dret, o una revista de dentistes, o una revista de medicina, que i potser la pots trobar quan vas a la consulta del metge, no? Però que no són journals, però són revistes absolutament dedicades a un tema. Revistes i portals de divulgació científica, només un 11%, per tant aquí hi ha camp per córrer, la televisió, la ràdio, és a dir que els mitjans de comunicació en general són receptors de la recerca. Revistes de divulgació populars, seria el Sapiens, serien revistes ja que tenen aquesta vocació de divulgació cap al gran públic. Canals de divulgació de la universitat, que també cada vegada s'utilitzen més, però veiem que són minoritaris encara, blogs, newsletters i altres eines. Per tant, hi ha una certa varietat en aquesta difusió de la recerca que és important ressaltar, perquè a vegades només ens fixem en els grans mitjans de comunicació generalistes. També els van demanar sobre la utilitat que veien en les xarxes socials per a la difusió de la recerca, perquè I ens va bé haver preguntat això perquè veiem que hi ha molts grups que no en tenen de xarxes socials. I utilitzàvem diferents frases, no? Si les xarxes socials són eines útils per difondre la recerca al públic en general, només un 37% està molt d'acord, vale? I un 46% està d'acord, però bueno, no ho tenen tot clar. Les xarxes socials són eines útils per difondre la nostra recerca a un públic especialitzat, més d'acord, és a dir, que al final ens adonem que qui és receptor d'aquesta comunicació a les xarxes socials és qui té interès en el tema i, per tant, és un públic més especialitzat. Jo crec que és una bona observació, bastant lúcida, del que està passant. És a dir, comuniquem a tothom, però en realitat qui rep o qui utilitza aquesta informació són aquests submons que existeixen a les xarxes socials. També estan molt d'acord que les xarxes socials demanen massa temps i no en tenim, que no tenen tant d'impacte com es podria esperar, en això no estan tan d'acord, per tant, tenen impacte, que no és interessant, tampoc no estan d'acord, per tant, és interessant, i que ens caldria algú que ho pogués gestionar, això també és bastant d'acord. A veure si... I aquí també vam tornar a creuar els resultats d'aquestes opinions en funció de si tenen xarxes socials, per veure si no, hi havia diferències, i veiem que hi ha diferència, evidentment, però podria ser més gran. No? Els que disposen de xarxes socials són els que estan més d'acord amb la seva utilitat i els que no disposen de xarxes socials també estan d'acord amb la seva utilitat majoritàriament, però hi ha un grupet que està més en desacord. Com dic en els comentaris, llavors vam trobar aquests grups que ens deien és que nosaltres fem recerca bàsica que no entendrà ningú, no? En matemàtiques o en tecnologies o en altres coses. També els vam demanar si havien rebut formació per part de la universitat. Les universitats estan fent formació, estan oferint formació als grups de recerca en qüestions de comunicació científica. La majoria no ha rebut formació, per tant, és un terreny encara per treballar. Però sí que alguns grups ja han començat a tenir formació per part de la universitat, aquest 18%. I l'altre vessant últim que vam explorar és les formes de participació que utilitzen els grups de recerca. La majoria són tallers, xerrades,
en centres escolars o en centres cívics o en altres àmbits, és a dir, divulgació directa amb un públic així com ara estem fent nosaltres. I després la segona faceta, diguéssim, que predomina més és aquests esdeveniments, la Setmana de la Ciència seria el més comú i altres esdeveniments semblants. I després hi ha molts exemples més minoritaris de formes de divulgació, jornades, diguéssim, no només per la comunitat científica, sinó de divulgació, com es fan, seminaris, workshops amb actors socials, amb actors polítics, taules rodones, participació ciutadana pròpiament, només ens surten un 3%, també hi ha exposicions, presentació de resultats, tot i que hem de dir que, de fet, si som estrictes en l'ús dels conceptes, la divulgació científica va més enllà del que els grups de recerca fan. És a dir, que un CCCB fa servir la ciència en tots els àmbits en els que treballa. El que passa que no agafa la recerca d'un grup de recerca, sinó que el que fa és utilitzar doncs, experts, expertes, referents en un àmbit temàtic, però no la recerca concreta. Aquí estem parlant de recerques concretes que els grups, diguéssim, difonen a la societat. Però hi ha altres formes de divulgació de la recerca que no té a veure necessàriament amb un projecte de recerca concret. I l'última pregunta, que era obligada, que era si creien que la recerca, que aquesta vessant més divulgativa s'hauria de reconèixer com a mèrit, perquè hi ha aquest conflicte entre el temps que has de destinar a publicar en revistes especialitzades de reconeixement diguéssim, per la carrera acadèmica i aquesta feina més divulgativa que es fa moltes vegades per amor a l'art o gairebé sempre per amor a l'art. No? I per tant, bueno, aquí veiem que hi ha molt d'acord en general o que hi ha aquest acord global cap a aquest reconeixement, tot i que hi ha també un grup de científics que estan en desacord. En els comentaris, algunes de les coses que ens deien és la dificultat d'establir paràmetres de reconeixement, és a dir, com ho valores, i d'altres això, no? El fet de disposar de temps per dedicar-hi. I en funció de si tenen una persona encarregada de comunicació, també veiem que hi ha més d'acord en reconèixer la divulgació de la recerca, diguéssim, entre els grups que sí que aposten per la comunicació. Normalment es tracta de grups més grans, això no us he posat aquí, però es tracta de grups més grans, sobretot els que tenen una persona responsable de comunicació, grups de més de 30 investigadors, estic referint. Per tant, no només, també hi ha grups més petits que tenen responsable de comunicació, però majoritàriament són grups més grans. Per tant, en aquest cas, també veiem que hi ha aquesta vinculació entre una sensibilitat diguéssim, cap a la divulgació científica i el fet d'estar dedicant recursos a això. Com deia, ens van fer molts comentaris, cosa que sempre és d'agrair perquè et dona més inputs. Això, dificultats per comunicar la recerca bàsica, que els mitjans de comunicació no hi tenen interès perquè són conceptes difícils, no? Si et dediques a la matemàtica discreta, doncs segurament ningú no preguntarà sobre això. Manca de suport, també, en el sentit de que no tenim recursos, no? Una mica ens venien a dir. Caldria canviar també, com deia, els indicadors d'impacte, manca de temps dels investigadors per dedicar-s'hi i manca de formació. Per tant, són els reptes a superar en aquest cas per millorar la divulgació. I finalment, i amb això ja acabo, vam preguntar per les llengües emprades, no? Que és un tema també que ens preocupava. Com he dit, apostem per la recerca, per la divulgació de la recerca en català. Veiem que, déu-n'hi-do, es fa molta divulgació de la recerca en català, és a dir, les tres llengües s'utilitzen en la majoria dels casos i quan parlem de divulgació, sobretot, doncs, en català i castellà. Veurem, i en anglès, el que és la comunicació estrictament, també. Veurem que hi ha una certa diferència en funció dels àmbits,
No? Segons les àrees de coneixement a les ciències experimentals, doncs, predomina més l'anglès. En el cas de les ciències humanes, predomina més el català. En el cas de les ciències de la salut, també l'anglès. I en el cas de les ciències socials, el castellà seria la que estaria més utilitzada. Per tant, aquí hi ha també una certa diferència en l'impacte social que té cada tipus de recerca. I vam demanar si havien requerit suport de la universitat en la traducció i la correcció. Veiem que hi ha una gran demanda de suport en l'ús de l'anglès, en les correccions, però també un palet, diguéssim, una mica, un 5% en català i una minoria en castellà, aquest 2%. Potser vaig ser jo que vaig fer un article en castellà i vam demanar ajuda per allò de tenir-ho tot correcte. Bé, propostes, molt resumidament, propostes que poden sortir de l'estudi: donar suport a la divulgació de la recerca en català des de les universitats, des d'una vessant institucional, és el que caldria esperar i és qui ho pot fer des dels rectorats. Promoure serveis d'edició d'articles i de material audiovisual, és a dir, edició en el sentit de poder traslladar el coneixement científic o els projectes de recerca a un llenguatge més popularitzable. I per tant, en format audiovisual com en format escrit, promoure revistes i portals existents en català, és a dir, aquelles eines que tenim, sigui la revista Mètode, sigui la revista Pensem, doncs promoure-les i utilitzar-les o crear-ne de nous o crear-ne alguna de pròpia de les universitats i reconèixer aquesta vessant divulgativa d'alguna manera, perquè entenem que és una forma de socialitzar, és una forma de democratitzar la recerca i implica un benefici per la societat. I aquí acabo, i si teniu preguntes, doncs miraré de respondre-les.